control, aquesta serà la meva última transmissió. Tinc programada la reentrada a les 00:42. Us agraeixo tot el vostre suport. M'heu recordat el que era la convivència quan vaig perdre la memòria al llançament. I vas sobreviure gràcies a mi, eh? Ja, ja, és veritat. Gràcies, Kyo. Hem fet amics i amigues i els hem ajudat a conviure, tot cooperant amb els conflictes que ens hem anat trobant. Hem patit accidents, sí, però hem tingut ajuda. Gràcies per l'ajuda, Valentina. I a vosaltres, control. Hem après a respectar i conviure amb el nostre planeta i el nostre medi ambient. Hem establert un primer contacte amb una raça alienígena i hem construït ponts d'amistat i convivència. També hem après com conviure amb les demés, vinguin d'on vinguin, siguin com siguin i sobretot amb el medi que cohabitem. Ha sigut un plaer aprendre amb vosaltres. I recordeu, encara que el destí estigui escrit, sempre el podem canviar amb les nostres pròpies accions. Ara d'iniciar el procés de reentrada. Ens veiem a la Terra, control. Tall i fora. Fi de la missió. MC-01 ha aterrat amb èxit. Estic bé. I jo també, però una mica cremat per la reentrada.